Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment per a la previsió meteorològica. Aquest pont ens ha deixat dies d'estiu. Alba, continuarà així esta setmana? Continuarà així aquesta setmana. De fet, comencem. Ahir vam començar una setmana amb altes temperatures i aquestes altes temperatures continuaran. Cap de setmana que ens han deixat imatges com aquestes des de riu de Canaletes, imatges totalment estiuenques, també des dels ports, cel clar, també des del Tebre, aquest cel amb una mica de núvols, però en general molts bons dies els que han fet aquests dies, aquest cap de setmana i ahir dilluns, que era pont. Tot això continuarà aquests dies, ara ho veurem, fotografia de just aquest matí amb algun cel ennuvolat, però bé, núvols que han desaparegut. Temperatures altes, les que dèiem, les que ens han deixat aquest cap de setmana i ahir dilluns, que era pont, i que continuen avui. De fet, Tortosa a la màxima només d'aquest matí, 31 graus, Ascó 29 i mig, a Horta de Sant Joan 26 i mig i Alcanar 25 i mig, unes altes temperatures que, com deien, es continuaran repetint durant aquesta setmana. De fet, demà ens espera un dia, no serà assolellat, però sí que tindrem núvols al cel, també el vent serà fluix i sobretot farà més vent a lo que és Ribera d'Ebre i Terra Alta, que durant la tarda serà més aviat moderat. En tot cas, temperatures que demà es mantindran en relació a les d'avui, temperatures que poden assolir els 35 graus de màxima en alguns punts de la Ribera d'Ebre i inclús 37, com per exemple a Ginestar o a Riba-roja d'Ebre. Gandesa i Arnes se situaran entre els 30 i 33 i Baix Ebre, al litoral, no farà tanta calor, però sí que a Tortosa, per exemple, es podrien arribar a assolir els 35 graus, i al sud de les Terres de l'Ebre no es preveu tanta calor, però la Sénia, per exemple, serà un dels punts on farà més calor durant el dia de demà, que assoliran una màxima de 31 graus. En relació als propers dies, continua aquesta pujada de temperatures. De fet, dijous a Tortosa mateix es preveu també els 35 graus. Divendres farem una baixada molt lleugera, però, Sílvia, com veus, començaríem el cap de setmana un altre cop amb temperatures força altes. M'he quedat glaçada, no és la paraula, al contrari, no, 37 graus de Riba-roja i Ginestar. Demà farà molta calor a la Ribera d'Ebre. Demà en continuem parlant, Alba, moltes gràcies. Fins demà.